Descripció física. Per descriure l'aspecte físic d'algú, podem utilitzar tres tipus de verbs: ser, portar o dur, o bé el verb tenir. En qualsevol cas, tenen usos diferents. Comencem per veure el verb ser. En aquest cas, utilitzarem el verb ser seguit d'un adjectiu, com ara alt, baix, prima o morena. Mirem alguns adjectius. Alt, alta. Baix, baixa. Prim, prima. Gras, grassa. Ros, rossa. Morè, morena. Pèl roig, pèl roja. Calb, calba. Guapo, guapa. Lleig, lletja. Jove, jove. Vell, vella. Exemples. La Mireia és una noia jove. És morena i prima. En Joan és una mica gras. Fixem-nos ara en portar o dur, que en aquest context podem entendre com a sinònims. Utilitzarem portar o dur seguit d'una peça de roba o bé d'accessoris. És a dir, portar seguit d'un element que podem posar o treure. Portar pantalons llargs. Portar camisa de quadres.
Dur samarreta de màniga curta. Portar vambes. Dur barret. Portar lentilles. Ep! Recorda que el bigoti i la barba són elements que es poden posar o deixar, en aquest cas, i afaitar. Per tant, treure. D'aquesta manera, utilitzarem bigoti i barba amb el verb portar o dur. Exemples. Avui porto les sabates noves. Les estreno? Portes unes ulleres molt maques. On les has comprat? No m'agrada la camisa que porta en Martí. És molt lletja. En Joan ara porta bigoti. Li queda molt bé. Fixem-nos ara en el verb tenir. Utilitzem el verb tenir normalment seguit de les parts del cos. Sempre és clar que volem descriure l'aspecte físic. Utilitzem tenir amb aquells elements que no canvien. Tenir ulls marrons. Tenir ulls blaus. Tenir ulls rodons. Tenir ulls allargats. Tenir nas gros o bé tenir nas gran. Tenir nas petit. Tenir llavis prims. Tenir llavis molsuts. Tenir cabells llisos. Tenir cabells arrissats. Exemples. La Marina té els llavis molsuts i els cabells llisos. Jo tinc els ulls grans, rodons i de color marró. Posa't a prova. Com és?
És una dona. És alta. Porta una camisa blanca i pantalons de color beix. També porta una americana negra. Porta sabates negres i una bossa a la mà. Té els cabells curts, arrissats. És morena. Té ulls marrons, un nas petit i els llavis prims. Com és? És un noi jove. És guapo. Porta una samarreta negra i pantalons blancs. Porta bigoti i un tatuatge al braç. Porta un penjoll. És morè. Té els cabells llisos i curts. Té els ulls petits i de color marró. Com és? És una noia jove i guapa. És rossa. Du ulleres de pasta de color negre. Porta una samarreta negra de màniga llarga i un penjoll daurat. Té els ulls verds i els llavis molsuts. Vols practicar? A la caixa de descripció trobaràs un enllaç gratuït per continuar fent exercicis. No oblidis subscriure't al Català de la Plana.